Amigues i amics, a 10 setmanes de la sortida del Regne Unit de la Unió Europea encara no hi ha res decidit. Reiterem, per començar, que la Unió Europea, malgrat tot, segueix tenint la ferma voluntat d'un acord de Brexit que sigui el menys perjudicial possible per totes les parts. Però la pregunta al cap del camí no és què vol la Unió Europea, perquè la Unió Europea no volia el Brexit. La pregunta en majúscules és cap on vol anar el Regne Unit, perquè de moment ja sabem on no vol anar. A la Unió Europea hi ha unitat sobre el tema i donat que la resposta que encara esperem és a Londres i no a Brussel·les, ara cal que els partits polítics britànics surtin de les seves trinxeres partidistes i arribin a un acord de país sobre el futur de les relacions del Regne Unit amb la Unió Europea. L'entrada en tot aquest procés es va fer a través de les urnes i hauran de ser les urnes les que hi trobin la sortida. Ara els britànics ja saben què implica veritablement el Brexit. Doncs ja que el seu Parlament no s'acaba d'aclarir, crec que el millor que pot fer l'actual govern britànic és tornar a donar la paraula als seus ciutadans, un nou referèndum. Si torna a guanyar el Brexit, la via de sortida és l'acord al qual es va arribar abans de Nadal, sense més dilacions. I si guanya el Remain, el Regne Unit es queda a la Unió Europea, tal com estava abans del referèndum de 2016. No veig altra sortida més democràtica que aquesta a la situació actual. No podem deixar que tot plegat acabi en un Brexit caòtic. Necessitem certeses. I mentrestant, la Comissió Europea fa bé de desenvolupar plans de contingència per estar preparats per un no acord amb el Regne Unit a partir del 29 de març. Finalment, des d'una perspectiva més general, que val pel Brexit, però val per d'altres situacions també, el Brexit ens ensenya a tots plegats quin és el preu que paguem quan s'imposa el populisme. Moltes gràcies i fins aviat.